Bé, bona nit. Este vídeo és un tant particular i no vaig a penjar-lo ara mateix ni vaig a fer un directe d'estos que se fan per el Facebook perquè vull comprovar demà què ens expliquen. Ens ha arribat l'avís de que avui des del Serrallo, no sé ben bé exactament des d'on, d'Arsena Sud, polígon del Serrallo, hi ha hagut un escape probablement d'amoníac. Estic així, he vingut a veure, ja veieu, estic a la platja d'Almassora mirant el Serrallo. Olore, jo no noto una olor especialment més forta que uns altres dies, però és veritat que arribarà a la rodona d'entrada al Serrallo hi ha un fort dispositiu de la Guàrdia Civil controlant l'entrada. He preguntat al que està al comandament de l'operació si havia hagut algun problema. M'han confirmat que n'hi ha un problema d'escapes dins del Serrallo i que s'ha posat un dispositiu, un puesto avanzado, segons han dit ells, per a controlar la situació. La qüestió és que està produint-se en aquests moments aquest incident. No sabem res, ni la població del Grau, ni suposa que la població d'Almassora. No vull alarmar a ningú, per això no vaig a penjar el vídeo ara, però sí que vull saber demà quina resposta ens donen quan preguntem en l'Ajuntament què és el que ha estat passant. Pensem que estem sotmesos a un perill evident, avui ho estem demostrant, i que normalment no tenim la informació suficient. Demà veurem a veure què ens diuen des de l'Ajuntament i sobretot quina és la informació que ens passen des de les indústries, en aquest cas la que siga responsable del vessament, i a veure a quin perill hem estat sotmesos sense saber-ho.